Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo. Com veieu, som ja l'1 de gener de 2024. La puta el rellotge. Joder. Vale, parla. Hola a tothom i benvinguts a un nou vídeo. Com veieu, ja som l'1 de gener de 2024, per tant s'ha obert el mercat de Nadal i com veieu en el títol fitxarem un jugador del Manchester City, ens farem un regalet, ja que ens sobra la pasta i ells estan molt malament, així que el podem treure a bon preu. I després el partit contra Crystal Palace el farem debutar a la FA Cup i a la Carabao. Per això us vull ensenyar els partits de la Carabao anteriors. Fins ara no ho havia fet perquè havíem donat prioritat a la Lliga i la Champions, però els havia jugat igualment. En aquest partit Thomas fa un hat-trick, ara veureu el segon gol després d'un gran detall tècnic. I aquest és el tercer, tornen a trobar-lo molt bé a la mitja lluna i fa un altre retall i un xut exquisit. El quart gol el feia Aramu, perquè efectivament aquí Thomas recull la pilota pels seus 3 gols, però vam guanyar 4-1. I veient això i que jo volia jugar a la Champions, em va semblar que contra el Barnsley podia simular, perquè és un equip dolent en comparació als meus suplents, i no havia de tenir cap problema per guanyar, però som a minut 50 i no estem apallissant, som a minut 70 i estem perdent, i va ser com, si us plau, play. Al minut 88 va marcar Cruz Moura, vam anar a la pròrroga i aquest jugador que sempre us dic que no té gaire punteria, Machado dos Santos va fer el 2-1 al minut 117, així que vam poder guanyar i sobreviure. Però clar, jo veient això vaig dir, aviam, doncs haurem de jugar al següent partit, no fos cas que ja era contra un rival d'una mica més entitat, un equip històric com és el Leeds United, que va cometre un penalti molt tonto sobre Thomas al minut 2, i Brewster no va perdonar, i després, francament, va ser un partit bastant avorrit. Aquí la tinc al minut 21 amb Thomas, faig un xut al pal, i ja fins al minut 66 no aconsegueixo el 2-0 amb Brewster. Finalment el partit acaba 0-2 i ara ens toca jugar contra Crystal Palace a la Lliga i després venien els partits d'FA Cup i Carabao. La classificació actual a la Lliga és aquesta, som líders en solitari amb 53 punts, sorprenentment Brighton i Swansea són segon i tercer, Tottenham i Chelsea encara podem dir que no estan fent una temporada de merda, però és que lo del United, lo de l'Arsenal i el City, que segueix 19è, és de jutjat de guàrdia, així que anem a fitxar un jugador del City per treure'l d'aquest malson. Sé que aquest menú ja us he ensenyat, però m'interessava veure si hi havia algun jugador que acabés contracte o que estigués lesionat, com Carrasco, i decidir quin jugador fitxar. De Bruyne el vaig descartar perquè és un jugador que porta molts anys al City i em semblava que era una traïció que no calia. Eriksen, que venia del Tottenham, em semblava una bona opció, tot i tenir 31 anys era boníssim, per tant sí que el vaig afegir a la llista de traspassos. A James també el vaig afegir, tot i tenir 32 anys. Realment és un jugador amb molta qualitat, que no cap d'encaixar cap equip, per tant hagués pogut sortir perfectament. A mi la realitat no és que m'apassioni, però mira, i Milinko, que és el jove, doncs també el vaig afegir. Gabriel Jesus i Sané realment cobraven una pasta i els vaig descartar. I us vaig venir aquí a negociar amb ells i vaig veure que Malcom era 90, que no me'n recordava, però finalment em vaig decantar per un jugador del City. Eriksen. Em sembla que és el que més m'agrada de tots aquests. Milinko realment no ha acabat d'explotar a la realitat, el FIFA sí és boníssim, però em semblava que la màgia d'Eriksen em podia portar una mica més, tot i que és un fitxatge completament innecessari, tinc molt bons migcampistes, però no sé, em semblava que per 70 milions o alguna cosa similar no estava malament, i de fet aquesta va ser la meva segona oferta després que em diguessin que 77 i Guardiola va dir que sí, i res, anem a negociar amb ell. Em demanava ser clau, no jugarà tants partits, però m'és igual. Em demana 2 anys de contracte, vaig dir que 3, 31 més 3, 34. Sincerament, res sortirà al FIFA 20 i no seguiré jugant amb aquest Liverpool, per tant, tant me fot. Però volia acabar la temporada amb un futbolista que pogués aportar xut de lluny i li vaig oferir molta pasta, 300.000 de sou i com 4 milions de prima perquè no volia que em digués que no, i com que em sobren els diners, doncs mira, m'és igual, i ja està. I després al dorsal li vaig posar el que tenia lliure, que és un dorsal adequat, és el número 10. I amb el dorsal a punt ja podíem fer-lo debutar. Però sóc idiota i vaig fer-lo jugar de suplent a la FA Cup, però tampoc no us preocupeu perquè tindrà minuts, més tard ja entrarà. En fi, serveix al Wolverhampton, és l'equip que juga molt vertical, aquí ja busquen un primer passe en llarg, pilota ràpidament a la meva àrea, la recupero, fins a minut 26 no passa gran cosa, són ells de fet els que fan coses perquè jo ja he vist que no he passat de mig camp, i pam, gol. Havien d'intentar respondre fent una primera bona jugada del saque del mig camp, i aquí em fan falta. Vull sacar ràpid, l'àrbitre se'n fot al mig. S'ha de ser capullo. En fi, surt ara Wolverhampton jugant ràpid i què passa? Passa cap a la banda, es lien una mica, que han fet un xut de merda, corna. Jo pensava que era gol, però no va ser gol. Ara, refusen, fan 3 passes de merda. Mira, no comento.
Estàvem a punt d'arribar al descans, no havíem fet ni un sol xut a porteria, de fet no havíem fet ni una sola aproximació a la seva àrea, i aquesta va ser l'única. Aquí faig finalment més de 3 passes seguits i acabo entrant a l'àrea fent una merda a centre. A la mitja part vaig decidir que havia de fer un canvi, vaig posar a la 3-4-1-2, vaig fer entrar Eriksen, la vaig posar aquí de migcampista ofensiu, Ceballos el vaig deixar a la banda, aquí miro si pot jugar-hi, la resposta és sí, avanço una mica amb Mbappé, i després a les tàctiques, doncs això, més velocitat, més passes, més centres, més xuts, i començàvem la segona part cercant nosaltres i havíem d'aconseguir com fos un gol ràpid per entrar dins del partit. Aquí en Ndombélé la passa cap a Firmino, Maffeo, que juga de central però gairebé sembla un pivot, Eriksen la perd en la primera pilota que toca, però Firmino la recupera, li torna al danès i aquest fa un passe per Machado i gol! 1-2, assistència d'Eriksen a la segona pilota que toca, gol de Machado dos Santos, que jo ja us dic sempre que encara que li costi marcar és un jugador molt important i els partits clau sempre apareix, doncs mira, acaba de fer un gol, minut 48, ja estem dins el partit, ara tocava evitar que el gol de saque del puto Wolves de merda i ho aconseguim. La toca ta, la recuperem i ara us posaré aquí la jugada a velocitat real perquè veieu que jugar sense pressa, combinant bé, aquí triangulo molt bé, Eriksen, Ceballos, Machado, cap a Eriksen, Firmino torna a veure molt bé a l'altre brasiler. Què és aquesta merda de xut? Hòstia, Machado, que t'acabo de dir que tu quan... Ah, merda, tio, que tu compleixes! En fi, aquí la pilota que sortint a fora i veig que he de fer un canvi perquè no puc seguir així, no? I he de remuntar i poso Neves, però llavors penso, espera que Neves és pivot defensiu. No, a la merda. El que he de fer és guanyar el partit. Anem a posar Cruz Moura. I a vegades dubto amb els canvis, d'acord? Jo crec que la vaig encertar. I de fet Cruz Moura aquí té una primera oportunitat. Aquí faig aquest retall i xuto. Firmino, surt del mig! En fi, el xut se'n va a la merda. I saca el Liverpool, la recuperem, novament Cruz Moura per Firmino, ara aquí la tinc amb l'ex del Saragossa, que la toca per Machado i la pilota acaba a córner. Minut 68, centro amb Eriksen i la pilota surt a córner per l'altra banda. Torna a centrar Eriksen i no acaba de ser bona la centrada, però aquí l'agafa Machado i s'inventa aquest xut creuadíssim i fa el 2-2. Doblet de Machado, aquí teniu la repetició, és un xut molt bo, la creu molt bé, entre tots els defenses veig el forat i pamba, el porter no hi pot arribar, aquí veureu ara l'última repetició, va del canto d'un duro que diuen, però el porter no hi pot arribar. 2-2, estan dins del partit, era el minut 71, dic, fem un altre canvi, aviam què faig. Llavors aquí miro a Riley al lateral, pensant en tornar en defensa de 4, i dic, no, espera, anem a posar Neves. I no, tampoc poso Neves. Decideixo aguantar amb Ceballos perquè si faig el tercer gol ja no puc tornar a defensa de 4 i aguantar els últims minuts després del desgast d'una remuntada em semblava excessiu. I si me'n vaig a pròrroga, seguir amb defensa de 3 em seguia semblant excessiu. Així que em guardo l'últim cartutx, gairebé em marquen. I si aconsegueixo fer el gol que necessito, llavors poso defensa de 4 i a defensar amb les dents. Aquí surto corrent amb Machado. Vull passar-la en Ndombélé, però la Play decideix que no, que el passe serà per Firmino, i a sobre el tio que no l'agafa. En fi, ara començareu a veure uns quants tongos. Aquí en tinc un altre, aquest és Firmino. Per Eriksen m'equivoco i decideixo no xutar, però faig el passe i els jugadors xoquen entre ells. O sigui, gràcies FIFA. Refusen, recuperem la pilota, aquí la tenim ara davant del frontal, la torno a perdre, la torno a recuperar, Ceballos per Ndombélé, i aquí estic a punt de fer el hat-trick amb Machado dos Santos per la pilota que corre. Minut 81 ja. El centre no és gran cosa, Machado aquí no pot rematar, la tinc amb tap per Ndombélé, que la perd, i atenció al contracop. Estic defensant amb Ceballos a minut 83, i el tio, doncs, no, diguem que no, que defensar no és el seu fort. Per sort la puc recuperar, i ara us deixo la jugada a velocitat real un altre cop perquè veieu que surto sense pressa, combinant molt bé, Machado ara una mica més enrere, aguanta molt bé la possessió, la toca per Ndombélé, triangulo molt bé amb Eriksen, i aquest ara veu a Cruz Moura, i atenció al centre, la rematada va a la puta creueta. No sé per què no tinc gravada cap repetició. En fi, després d'això sí que decideixo tornar a la defensa de 4 i canviar a Ceballos perquè no puc defensar els contracops amb ell. Poso el lateral Riley i tornem a jugar els últims minuts. Som ja al minut 86. Central Wolves, refusem amb tac, està fent molt bon partit, però el Wolves recupera la pilota i ara tindrà la possessió més llarga de tot el partit. Ja heu vist que fins ara havien jugat amb passes molt llargs,
però aquí ara aguanta aquest jugador d'esquena, la van tocant d'una banda a l'altra, i al final fan un xut de merda que acaba fora. Servei de porteria, no hi ha ningú al davant, i de cop i volta la passo un curt i apareixen dos davanters del Wolves. Aneu a la merda, minut 90, i la passo... És que no hi havia aquells jugadors, no hi eren! Per sort puc aturar-la, la pilota se'n va a córner, i minut 90, s'entrarà al Wolves, pel to de Déu ja podeu pensar què passarà. És gol, i final. Punt. Vaya tallada de rotllo. Neu a la puta merda. Després d'estar respirant fondo molta estona i sortir a passejar el gos, vaig tornar a engegar la màquina i vaig veure que tenia una oferta per Roberto Firmino del Frankfurt, eren 54 milions, és el màxim que em puc treure per aquest jugador de 32 anys i 36 milions de valor, i també em vaig rebre una per Vallejo de 42 milions, aquest cop de l'Udinese. Jo havia rebutjat prèviament una de 60 milions de l'Atlètic perquè no tenia clar si el volia vendre, i ara és el màxim que em puc treure, i estic dubtant si fer-ho o no. Dubto perquè a mi Vallejo m'agrada molt, és el central que ha jugat menys, 12 partits, si bé han sigut tots complets, que Romero diu 14, però alguns ha sigut de suplent, i Vallejo és el capità quan jugo a la Carabao perquè és el jugador més experiencial a l'equip. O sigui, és un jugador important, però clar, la competència en d'elit, Varane i tal, és la que és. I en el cas de Firmino, doncs només ha fet 6 gols, però és que és el màxim assistent, 17 assistències, és una borrada, és un jugador que a mi m'agrada molt, dona molt joc. Però clar, veient l'estat de forma de Brewster, que Lozano hauria de jugar més, que Machado i Cruz Moura estan enxufats, se m'acuden diferents possibilitats. Una opció és no vendre Firmino i aguantar-lo fins a final de temporada, que era la planificació inicial, i en tot cas vendre'l en una imaginària temporada nova. L'altra opció és vendre Firmino i no substituir-lo per ningú. I la tercera opció és fitxar aquest home, Jonas Smith, el conec de quan estava al Wycombe, i és una autèntica bèstia. Té 99 de definició, molt control de pilota, a sobre és ràpid, tot i fer 1,89 m, té més de 80 de ritme, prou equilibri, és un jugador que t'assegura pràcticament els 30 gols per temporada. I llavors, clar, què passa? Que això seria una altra competència molt dura per Brewster, i a més, no hi ha la diferència d'edat que t'assegura que Brewster tindrà els minuts que es mereix en un futur, perquè Jonas torna a ser molt jove. No ho sé, necessito que m'ajudeu, si us plau, deixeu-me en els comentaris què faríeu amb Vallejo. En el Vallejo és simplement dir si el vendríeu o no, perquè no substituiré per ningú. I digueu-me també què faríeu amb Firmino, perquè estic igual. Una opció és no vendre'l, l'altra és vendre'l i no fitxar ningú, i la tercera opció és vendre Firmino i fitxar Jonas Smith. Si us plau, deixeu-me un comentari, faré també una petita enquesta a Twitter, sé que la meva comunitat és molt petita, però no per això ha de ser menys important, tinc un dubte i vull solucionar-lo. Si us plau, confio en vosaltres, ara ja, no tardem més, anem a veure el redebut d'Eriksen a la Carabao Cup. Totes les rondes fins a arribar a la semi són a partit únic. Sembla que ens trobarem al barri a la final, però encara falta el seu partit de tornada. Nosaltres, de moment, anem a jugar a l'anada contra el West Ham, que juga amb defensa de 5. Aquesta defensa sempre em costa penetrar-la, però el central és Smalling, així que no hi haurà cap problema. Nosaltres, com veieu, tinc Vallejo de capità, Eriksen parteix de titular i el davanter és Brewster, acompanyat d'Mbappé i Cruz Moura. Mbappé és el primer partit que juga d'aquesta competició. Fins ara en partits més assequibles i li havia donat descans, així Lozano tenia minuts. En fi, comença el partit i saquem nosaltres, l'anem tocant. Venim de perdre contra el Wolves, així que no ens hem de precipitar, hem de jugar amb calma. Però finalment li passo a Eriksen, faig l'engany, veig el forat, faig un xutarro i fem el primer gol. 0-1, minut 3, s'estrena Eriksen lluint el 10 a la samarreta. Aquest engany el faig amb rodona X, com us dic sempre, però a més aquí apretat L2, que és el que permet fer aquest engany de passar-te-la per sota les cames i això sempre despista els centrals. Ara el West Ham intenta reaccionar amb el clàssic gol de Sake, però la recuperarem aviat vol dir aquí, i surtem jugant molt ràpid, pilota ara per Mbappé cap a Brewster i aquest veu a Cruz Moura, i aquí Cruz Moura fa una mica de la seva màgia, 2 retalls i pam. Us poso la repetició perquè veieu com defineix perfecte amb la dreta, el porter no hi pot arribar, i fixeu-vos en la celebració. Realment Cruz Moura ja està feliç, jo crec que se'ns casa. Amb aquesta celebració jo crec que Cruz Moura se'ns està a punt de casar. I res, minut 14, aquí tenim a Vallejo recuperant una gran pilota a camp obert, no era fàcil perquè tampoc és que sigui un central extremadament ràpid, i tornem a construir una jugada en calma, Rubén Neves, Hernández, pilota per Brewster que la perd, i ara surten al West Ham però la tornem a recuperar. Eriksen ara per Nández, aquí faig una molt bona combinació, em lio una mica, finalment Nández per Neves, i penal tontíssim sobre Brewster que xuta Mbappé i no perdona, crec que és el millor penal que he xutat mai, va al puto escaire,
I res, l'ha sacat el West Ham i ja l'ha perdut molt ràpid. Nosaltres aquí la toquem tranquil·lament amb Romero, Nández, Hernández i tots els que acaben amb Bes com Neves. Finalment la pilota arriba a Nández, que la perd dins de l'àrea, no era penal, i el West Ham surt molt ràpid. La recupero bé, però aquí m'equivoco amb el passe a Riley, que se la treu de sobre per Eriksen, però me la roben i m'acaben marcant. 1-3, minut 28, tot i així fa ràbia que em marquin perquè estic guanyant de pallissa, però a mi sempre m'interessa mantenir la porteria a 0, és una pena. Llavors ara anem a matar una mica el partit, hem fet 3 gols molt de pressa, però prefereixo controlar l'estona, així que faig parets, i aquí entro amb Neves, no m'atreixo a xutar, em lio una mica, acabo girant molt ràpid, centro i pam, cop de cap d'Mbappé. Sé que he dit que jo volia calmar el partit, però és que puc arribar dins de l'àrea i marcar, no és culpa meva, 1-4 i portem mitja hora de joc. Ai, que bé, no? Després d'una derrota tan injusta al puto minut 90, està pallissant i que no et puguin fer 6 gols a minut 90, doncs s'agraeix. Ai, en fi, minut 35, aquí tenim encara alguna oportunitat més, pilota per Eriksen, combina molt bé amb Brewster i pam, 1-5, aquí us deixo la repetició, la paret entre aquests dos és molt bona, com sempre giro i faig un xuc creuat, el porter no pot arribar, és mitja part, guanyem 1-5, les estadístiques són boníssimes amb aquell 66% de possessió i em permet un canvi, trec a Neves i faig entrar a Aramo. És un jugador jove que en un 1-5 et pot aportar molt i ja veureu que farà una bona segona part. Aquí la tinc amb Nández, pilota per Eriksen, que veu molt bé Mbappé i el porter l'atrapa. La volea d'Eriksen acaba a corna i aquí teniu al centre, no és gran cosa, però puc agafar el refús, aquest és Vallejo, el capità la toca per Cruz Moura, ara marejo una mica la perdiu, finalment la passo per Aramo i aquest aconsegueix enviar-la a Eriksen, que filtra molt bé la passa per Brewster i fem l'1-6. Brewster, amb el seu doblet, es transforma així en el màxim golejador de la competició, porta 5 gols i després d'això faig un altre canvi. Se'n va Mbappé, entra Lozano. El mexicà necessita minuts i avui és un dia on els pot tenir. Molt bé, aquí recupera la pilota amb Aramo, ara m'aturo i la passo una mica enrere. Volia fer una triangulació Hernández, Romero, Hernández. Li vull tornar a Aramo, però el tio s'ha anat dins de l'àrea. Així que jo avanço metres, aquest és Brewster per Eriksen, m'aturo molt bé, li torno a Brewster, que acaba passant-la justament a Aramo i faig l'1-7. Minut 78, us he dit que faria un bon partit. Som ja al minut 80, recuperem aquí una pilota, sortim ràpid, molt ràpid perquè aquesta càmera és ràpida, jeje, i Lozano finalment aconsegueix l'oportunitat que us deia, però se'n va fora, a més veu que era fora de joc. Una pena. Minut 84, estem ja arribant al final del partit i aquí recuperem una altra pilota, aquest és Cruz Moura, aconsegueix passar-la per Nández, i Brewster està a punt d'aconseguir el seu hat-trick, però endevineu què passa? Pal. Avui encara no us havia ensenyat cap pal. Finalment, 1-7, s'acaba el partit, hem apallissat. Crec que podem acabar el vídeo aquí. Sobretot, no us oblideu de comentar-me què hem de fer amb Vallejo i què hem de fer amb Firmino. Fins la propera! Això és un intent de sintonia final, like per la vergüenza ajena,